I aquest 22 de març, a l'Hospitalet de Llobregat, El Casal de Joves de Canarús s'ha celebrat el 8è Interinstituts de la ciutat. 74 alumnes buscant una plaça per anar el dia 9 a Barcelona. Escola Canigó I és Pere Lliscart, i és Jaume Matei. les dues categories de l'ESO. Habla una mica sí, eh? No, perquè vam venir l'any passat, llavors... Sí. Ah, vosaltres ja teniu experiència, no? Sí. Pues ànim, sort. Han jugat 3 rondes molt intenses. Amb sorpreses a les posicions finals. De l'escola Canigó. I què tal, com ha anat aquesta última partida? Bé. Contra els actuals campions de l'any passat? Doncs bé. Els heu guanyat? Sí. A Barcelona ens veurem, no? Sí. Vinga, fins la propera, nois! Molt bé. Jaume Boter, què t'ha semblat això? Ens veurem a Barcelona o què? Sí! I agraïm la gran col·laboració de la Isamar, de les monitores de lleure i de tots els professors.